Estimats amics de Valenciana Televisió, estem en la seu de l'Horat Penat, entitat centenària, que dia a dia difon i enalteix la llengua, la història, els costums i les tradicions valencianes. Molts aconteixements han passat des que Constantí Llombart fundara aquesta entitat i molts han sigut els presidents que han portat avant aquest projecte. Només tenen que vindre i visitar el Saló de Presidents de la Societat i coneixeran els homes que durant més de 125 anys han portat els ramals de aquesta entitat cultural valenciana. De tot això i de l'actualitat de l'Horat i a dia d'avui, algo té que veure l'actual president Enric Esteve, que comptant en una junta de govern gestiona el dia de la societat. El motiu de que Valenciana Televisió, que naix molt modestament i per internet, de fer-li una entrevista, és el motiu del 9 d'octubre, de l'acte de l'aprovació cívica i de l'homenatge que el poble valencià li fa a Jaume I. Benvingut, president. Moltes gràcies a vosaltres per l'amabilitat que heu tingut en desplaçar-se a aquesta casa, que no solament és la casa del president ni de la Junta de Govern ni dels socis, sinó és la casa de tots els bons valencians, de tots que volen, amen, estimen i entreguen la vida per aquesta pàtria valenciana. Com he dit abans, la idea de parlar avui amb el president de l'Horat Penat és per a que explique el motiu de l'aprovació cívica que es fa els dies 9 d'octubre. Ja se tenim que remuntar, per exemple, al segle XIX, quan ja, diguem, aquesta institució en aquest sentiment patriòtic que sempre ha tingut, i per què no dir-ho també? Els valencians ens tenim per molt ben nascuts i per tant és un poble agraït. I per aquest reconeixement cap al rei Jaume I, al bon rei Jaume I, ja des d'aquesta institució es comencen a fer-se actes patriòtics i homenatges en l'estàtua del rei don Jaume. En els anys 1917, 18, 19, 20 i 21, l'Horat Penat, junt amb altres entitats culturals i de la societat valenciana, ja li feien aquest homenatge pel seu compte, anaven al Panterre a fer-li rams de flors, cants poètics, homenatjant el rei. I recordo jo, per exemple, que en l'any 1900, potser em puc anar un o dos, en 1922 o en l'any 1923, siguent alcalde de València, el general Avilés, ja se demana a l'Ajuntament de València que aquest professor del 9 d'octubre tinguera un poc de caràcter més oficial. I ja se demana la presència de l'Ajuntament de València i de la Diputació. La veritat és que s'ho pensaren prou, perquè crec que fins a l'any 1925 l'Ajuntament no se va voler adherir. Ja, entonces, en aquells moments era alcalde de València Luis Oliach, i entonces ja és quan se va unir l'Ajuntament de València i la Diputació de València, m'imagino que altres entitats i altres gremis i tot això. Ahí està, diguem, l'origen, en un principi, de que el que sempre nosaltres hem dit des de l'Horat Penat, que l'Horat Penat és el que d'alguna forma rememprèn aquest professor, aquest homenatge al rei Jaume en aquests anys, i és el que demana a l'Ajuntament de València que ens acompanye en aquest professor. Això nosaltres ho duguem amb molt d'orgull, i ho duguem amb molt d'orgull perquè pareix ser que en els diferents moments polítics, democràtics i no democràtics que ha sofrit, sempre s'ha entredit molt la postura de l'Horat Penat, que pinta ahir. Home, ho pinta tot, perquè si no era segur, perquè, com vos ha dit abans, en l'any 1923 l'Horat Penat demana el rememprendre aquest homenatge, avui no seria el 9 d'octubre, possiblement no seria el 9 d'octubre que celebrem tots els valencians. Bé, això és així fins a poc més o menys, en alguns moments s'han sofrit els protocols diferents, però sempre l'Horat Penat, sempre l'entitat de l'Horat Penat ha estat present en aquest homenatge. Inclús, jo recordo moltes vegades que inclús l'Ajuntament, en l'època del govern de Franco, de la dictadura, anaven
i mos tildaven de quatre locos, els que anàvem en la senyera a fer-li l'homenatge al rei Jaume. Doncs bueno, és una cosa que vull dir que hasta convertir en eixa professor, en la que és el dia de la pàtria, és en la que el dia de tots els valencians han tingut que passar molts i entonces, claro, nosaltres exigim els nostres drets a l'Ajuntament de València. I els nostres drets són ben senzills, perquè tu dones compte que és oferir la corona de flors, perdó, la corona de llorer junta una corona de llorer de l'Ajuntament. Abans de plegar ahir, jo volia fer un incís. Des d'aquest any 1925 fins avui, inclús no sé este any com serà, però han hagut, dins de lo que és la professió cívica, han hagut molts alt i baixos. Han hagut inclusiu moltes crítiques a tots els partits que han estat manant en l'Ajuntament, perquè dins de lo que és el sentiment valencianisme no se feia tot el que devia de fer-se i com es devia de fer. Jo recordo l'època quan estava manant els socialistes, després quan manava el PP i ara quan està manant Compromís en companyia de Podem i del PSOE. I sempre el 9 d'octubre ha sigut una part, un 20, un 30% de les persones que han estat mirant com baixa la senyera. En aquest moment no s'ha dit res, però a partir d'ahir que has començat la professó sí que s'ha començat a dir. Per unes coses o per altres sempre n'hi ha polèmica. D'això, què creus que... Home, jo, dona compte, no és que crec que hi ha hagut polèmica, és que l'he sofrit, aquesta polèmica, I l'he sofrit justament per la gent que en realitat més me pot doldre a mi, que és la gent, diguem, del meu bando, de la gent que pensa en el pensament més valencianista, Moltes vegades, per la incomprensió, per el desconeixement, perquè, home, sofrir el que hem sofrit moltes vegades, el rapenat, en el que és l'eixida de la professó, el començament de la professó, el pas per l'escultura de Vinatea, la veritat és lamentable sentir-se aquesta institució el que s'ha sentit algunes vegades. Per quina forma? Els radicals, quan aquestes persones radicals venen de les persones enemigues, de l'enemic, ho tens assumit perfectament, però quan te ven del teu bando és lamentable. Han sofrit, s'han donat compte que estaven equivocats i avui la professió transcorreix en una normalitat més normal. Sí que és veritat que ha hagut molta polèmica, conforme tu dius, sobretot al principi de la democràcia, recorde, per exemple, quan des del balcó de l'Ajuntament colgaren una senyera, una bandera d'Espanya i una quatribarra. Això jo penso que era una provocació total al poble valencià i així ho entengué la gent que estava allí i lastimosament passar el que passa, que és el que no deu de passar mai, que és convertir la festa gran dels valencians en un acte on se divideixen dos bandos. Jo no volguera encontrar al poble valencià sempre en la situació que avui s'encontra el poble de Catalunya. Ho lamento moltíssim perquè fiquem en els millors dels casos que n'hi ha un 50% que pensa d'una manera diferent a com estan pensant, per mi, els intolerants, els que no volen respectar absolutament res. Jo sempre he dit, ja he tingut un bon mestre, company de la Junta de Govern, que en pas descanse, era el pare jesuïta Joan Costa, que hem de sumar tots, no restar, anem a sumar tots, perquè en el fons jo penso que tots duguem alguna cosa bo i aquesta cosa bona que duguem la tenim que ficar al servici del que creguem, i el que creguem és en el nostre poble, i si tots sumem farem més gran el nostre poble. Jo respecte, indudablement, com a persona liberal que me considere total i absolutament, respecte totes les formes de pensar, però, clar, en el mateix respecte que jo dono, vull que se me respecte també a les formes de pensar que pensem nosaltres i que siguin respectades. De lo que és la professó del 9 d'octubre, el que és l'homenatge a Jaume I, a mi m'agradaria que feres un xicotet relat de lo que simbolitza i de lo que és l'homenatge a Jaume I en el Planterre, on tots apleguem allí, uns poden entrar dins que van a la professó i altres estem a la part de fora.
Bueno, anem a veure. El que simbolitza, indudablement, està ben clar. I ho ha dit un poc al principi. L'agraïment per la feta que el rei Jaume fa als valencians, no? Convertir un regne musulmà en un regne cristià, no? Nosaltres, com ha dit abans, som agraïts, no? I jo crec que és de ben agraït ser ben nascut i anem allí a dir-li gràcies per aquest do, per aquesta feta que ens fa, no? Dóna compte que és així, que el Ratpenat ho fa doble. Nosaltres, la vespre o l'antevespre, ja es comencem en un Te Deum d'acció de gràcies en el monasteri Santa Maria del Puig. I per què el Puig? Perquè allà es comença tota la nostra part de la nostra història. El dia 6 en concret. Concretament, este any és el dia 6, no? En el que també m'agrada, mira, perquè és important, hem instaurat, ja fa anys, instaurarem un premi que se denomina el Crit Valencià de l'any, no? I este any creiem que en tota justícia aquest premi se li ha atorgat a la Interagrupació de Falles de València. I per què? Per aquesta lluita que està fent en la defensa de la nostra festa més universal, com són les falles, perquè el que no volem i el que no permet la Interagrupació és fer una festa polititzar o adulterar com el que ens ha passat en la llengua. Perquè, durant compte, antes estàvem comentant, per exemple, en l'amic Fernando Millán, que si nosaltres tenim un segle d'or, si la polèmica de la llengua valencià o català es comença en el segle XIX i XIX, no? Com és possible, diguem, que ara, tinguent un segle d'or, tinguent a Bonifaci Ferrer, que va traduir la Bíblia del llatí al valencià, i així Costa en els seus escrits, i tinguent els millors escriptors del moment i de l'època, estiga entredit la nostra llengua, no? Que al dir la nostra llengua és la part de la nostra història, i la llengua és important, clar que és important, home, no anem a amargar res, però sí que indudablement és una part fonamental de la nostra cultura. Bé, a la pregunta que tu has dit, perquè som un poble agraït i així volem manifestar-li commemorant precisament el dia, el 9 d'octubre, que és el dia en què el rei Jaume ens va cristianitzar al poble valencià. Ara tu dius, per què uns entren i altres no entren? Doncs mira, la veritat és que moltes vegades jo també m'he fet aquesta pregunta, i no vull ser pedant en això, però anem a veure, així n'hi ha una festa, n'hi ha una tradició, que la m'emprèn, la demana, el Ratpenat, no? Jo crec que el Ratpenat té igual o més dret que el mateix Ajuntament, perquè si no és per la invitació que el Ratpenat li fa a l'Ajuntament, no sabem si l'Ajuntament avui estaria celebrant la festa del 9 d'octubre conforme s'està celebrant. Com tu has dit perfectament, governs de la dictadura, governs del Partit Socialista, governs del Partit Popular, no han tingut aquest reconeixement al que representa el Ratpenat, no? Ja s'ha polititzat molt, entonces ja la gent va a la professor gent que no saps per què va, perquè ni creu en este poble, ni creu en la Real Senyera, ni porta la senyera, ni la porta. I quan la porten, doncs dona compte. Què estarà pensant, per exemple, quan porten a la Real Senyera el significat que té? A mi me costa pensar que tinguin el més mínim sentiment d'amor a la pàtria. No crec, no? Com vostès podran veure i escoltar, així n'hi ha que donar a conèixer tot el que és la història, la cultura i les tradicions valencianes. Valenciana Televisió trau a la llum totes aquestes històries i costums que pareix que en algun moment saps que hem pogut oblidar. Esperem que no. Conèixer les nostres arrels, d'on venim, i la veritat de tot el nostre constitueix l'orgull de ser valencians i és una de les prioritats de Valenciana Televisió i a això anem a dedicar-se. Abans d'acabar en l'entrevista en el president de l'ORRAT, volia fer-li una pregunta que, segons tinc entès, les joventuts tenen alguna cosa que celebrar aquest any. Sí, precisament les joventuts celebren el centenari de la participació en el que és la professó del 9 d'octubre. Per això te deia jo antes
que ni uns ni altres, ni els que se n'han anat ni els que han quedat, i molt menys els que estan ara, des de l'EO per descomptat absolutament que res, han tingut el respecte que se mereix una institució com el Ratpenat. Mira, la institució del Ratpenat no és ni de dretes ni d'esquerres. Així caben totes les ideologies, només que se demana una, el defendre aquesta terra, siga com siga, cada un de la forma que pugui i siga. Jo no soc més valencià per parlar valencià, jo pense que un valencià de Requena o de Utiel pot ser tan gran o més valencià que nosaltres dos que estem parlant aquesta llengua dolça nostra valenciana. Per tant, indudablement, efectivament, com tu dius, aquest any les joventuts faig manifest agraïment al president de les joventuts, a Francesc, l'amic Francesc Baixauli, que és el president de les joventuts, l'esforç per tots els seus actes, i per la il·lusió que li fiquen, i perquè al fi i al cap són el futur de la nostra festa. Que ells d'ací, diguem, 100 anys, si viuen, puguen donar pas a una joventut tan il·lusionada com la que avui nosaltres disfrutem i tenim en el Ratpenat. Que agarri el tèstic, això és l'important. Tenim que agrair-li a Enric Esteve la seva completa disposició a aquesta entrevista i dir-li que el dia 9 d'octubre estarem en esta seu, a Ibaix, per a fer l'homenatge a la Real Senyera i després la posterior visita a la catedral en el Te Déu. Per a finalitzar, senyor Esteve, diga el que vulgui. De lo que vulgui, de financiació, de relacions, de lo que vulgui. Té complet... Podria dir moltes coses, però anem a centrar-se, diguem, en el dia 9 d'octubre. El dia 9 d'octubre, per les coses que vos haurà contat l'amic Fernando Millán, que és una persona entranyable a la que jo apreci i estime en gran mida, farem aquesta solemne baixar des del balcó d'ací de lo Ratpenat de la Real Senyera. I la farem en tots els honors, perquè el que no comprenem és per què, diguem, aquest mareix que se duen d'himnes sí, himnes no, bandes sí, exèrcit no, exèrcit no. Tot això és, diguem, és el conjunt d'homenatge que se li fa per la realesa de la nostra senya d'identitat. No comprenem per què aquests canvis, no comprenem donar compte per què la Real Senyera no té que entrar, com entrar el rei Don Jaume a la catedral de València, no entenem per què, aquesta negativa, per part dels des d'ara, però també per part dels de fa 30 o 40 anys. Jo no puc entendre-ho, perquè si tu no vols entrar, doncs està ben clar, la senyera és de tots, no és solament d'un grup polític del que mana, ni antes, ni ara, ni després, és del poble, i n'hi ha part del poble que sí que volem que entre. Però bueno, per això està el Ratpenat, per donar satisfacció al poble, per complir les voluntats de lo que el poble vol, que és el que fa gran, diguem, una institució. És igual com la llengua la fa gran el poble parlant-la. Si n'hi ha una imposició, ja no se parla. I tu m'has tocat un punt verdaderament penós, que és el de la financiació. Anem a veure. El Ratpenat en 140 anys, anem a ser seriós. El Ratpenat en 140 anys no és ni de dretes ni d'esquerres. És de València, és dels valencians. I per tant mereix el respecte de les dretes i de les esquerres, d'uns i d'altres. I el que no se pot és estar per part, com s'està avui en dia, per part de les institucions, diguem Ajuntament, diguem Diputació i diguem Conselleria, ofegant-lo econòmicament per a matar-lo. Perquè el que volen és matar-lo. Dóna compte, i quasi t'ho vaig a dir en primàcia total i autèntica, a quin punt m'ha plegat que la senyora diputada de Teatres de la Diputació de València mos ha negat el teatre principal per a la celebració del 134 de l'edició del Teatre d'Esports Florals de la ciutat de València. Tu creus que això n'hi ha per agarrar-lo? Simplement se basa en que diu que no és un acte cultural. Entonces jo la pregunta que li faria a aquesta senyora és quina cultura és la que té ella que desconeix el major certamen literari del poble valencià? Esta per descomptat que no. Bueno, doncs dona compte, que és penós la veritat, quan aquesta entitat tenia que ser venerar, mimar, per tots, per uns i per altres. Doncs bueno, avui dia t'he de dir que lamentablement és tot el contrari. L'Ajuntament diu
senyor Fuset diu que va donar 15.000 euros, dona compte, 15.000 euros, però és que, a veure, 15.000 euros, però per què mos es dones? Perquè, mira, el certamen dels llibres de Falla pugen vora 30.000 euros. El certamen dels xors florals pugen vora 30.000 euros més. La convocatòria de les creus de maig venen a pujar 8.000, 9.000, 10.000 euros. Els milagres venen a pujar 2.000 o 3.000 euros. Que mos diga per què? Per què? Però la particularitat dona compte que a part de totes les mentires que comenta este home, pues el que sí que està ben clar és que el Rapenat, per dur de cap tot això, necessita, diguem, unes oficines, on hi hagi llum, on hi hagi un personal, això. Bueno, doncs tot això se mos nega per part de l'Ajuntament de València. Per part de la Diputació, bueno, doncs ja t'ha comentat, la del teatre principal i subvenció zero també. I, bueno, per què vols que parlem de la Conselleria d'Educació? No, jo l'únic que volia és que digueres el que acabes de dir, perquè el personal se pensa que les coses ixen brollen de no res, i això no és així, sinó que fa falta una sèrie de diners per portar a cap totes les activitats que se porten així. Ojo, que no és només el que acabes de dir, la publicació de llibres, és que és les conferències, és que és tot allò, bueno, els cursos que se fan... Són danses, cursos, cor popular, el foro d'opinió, les classes de cultura valenciana que dona el professor Millán, és que són tantes activitats de lo Rapenat, és tanta gent la que entra així totes les setmanes, que per això t'he dit que això és patrimoni de tot un poble. I per què, diguem, tenim que estar en els vaivens d'uns i d'altres, i ara, en aquest moment concretament, per el govern que vos ha dit, per el tripartit, que estiguen ofegant lastimosament i sabedors de que això és el que volen ofegar a lo Rapenat. Doncs ha fet molt ben dir-ho, perquè així... M'ha quedat més tranquil, m'ha quedat més tranquil. Per descomptat que si ho ha preguntat era perquè ho digueres, no perquè t'ho callares. Jo t'ho he preguntat això perquè encara que se sap i encara que en els escrits que se publiquen se diu, possiblement més fort del que acabes de dir ara, amb més contundència, més bel·ligerant, però jo crec que se té que saber, i al mateix temps que se té que saber, se té que exigir que una entitat cultural com esta no aplegui als extrems que ha plegat, perquè el meu punt de vista, i és el meu punt de vista, és que, és la meva opinió, és que tot aquest tipus de coses s'han fet i se fan per desconeixement de lo que és l'entitat. I estic segur que molt poques persones, des que avui en dia estan manant l'Ajuntament, han xafat la porta d'esta seu. No saben de què va, i al no saber-ho, no saben apreciar-ho. La ignorància és el pitjor de tots els mals, i en aquest cas són un tall d'ignorants. Però donar compte que no han xafat les portes d'esta casa perquè no han volgut, perquè nosaltres, educats i correctes, els hem invitat, i educats i correctes els hem demanat visita per a que ens reveren i explicar-li un poc el que és la societat, ja que ells no la volen conèixer. Doncs també te tinc que dir que no ens han donat ni la possibilitat de que poguérem allí anar a explicar-los. Concretament m'estic referint ara al senyor alcalde. El senyor alcalde crec que vam ser dels primers en felicitar-lo quan guanyà les eleccions, quan la guanyà en l'ajuda del tripartit, no? Efectivament, li enviarem una carta de felicitació, efectivament, contestar la carta de felicitació i digui que això era juliol, digui que en setembre d'aquell any 2015 parlaríem. Pues se coneix que s'ha tornat mut i està 3 anys mut i no ha pogut parlar amb nosaltres, o té una fonia greu i no ha pogut parlar. Te vull dir en això, és el poc interès, no el desconeixement, sinó el poc interès en tenen en conèixer-lo també, el que és i el que representa l'entitat de lo Rapenat. A més, ho diu tot, dona compte quin nom més bonico. Ixe 31 de juliol de 1878, quan se reuneixen personatges importants de l'època de València, Constantí Llombart, Teodoro Llorente, Fèlip Picueta, Cirilo Amorós, no? De distintes ideologies. De distintes ideologies, que dona compte, ahir formaven quasi un tripartit, però un tripartit entrellat. Un tripartit entrellat. I demanem a crear aquesta societat. I quin nom és bonic? Societat d'Amadors de les Glòries Valencianes. Doncs molt bé. Crec que se queden moltes coses en el tinter. Crec que n'hi hauria per parlar, no una entrevista, sinó 2 i 3, però de moment li donem les gràcies al senyor Esteve per el seu temps i desitgem a tots els valencians que el dia 9 d'octubre siga un dia festiu i que els enamorats valencians ho celebren
com si fos el seu dia. Moltes gràcies a tots i poden veure aquesta entrevista i totes les demés cara al 9 d'octubre en la web de valenciana.tv. Moltes gràcies a tots els que ens estan escoltant i veient.